Bona tarda als que us esteu incorporant en aquesta jornada que hem organitzat conjuntament amb Sonen per parlar de la promoció aquesta de les bateries i com funcionarà i per donar aquí informació de Sonen. Si us sembla bé, deixem 2 minuts de deferència a la gent que es va incorporant a poc i en 2 minutets, 3 minutets comencem, a veure si després ho podem anar tindre enllestit amb un temps més o menys raonable i que sigui net per tothom. Per tant, si us sembla bé, farem aquests 2-3 minutets i de totes maneres la jornada d'avui es gravarà, amb la qual cosa que si algú es va incorporant amb cert retras podrà consultar el contingut de la jornada mateixa. Vinga, esperem una miqueta. A mesura que va entrant gent i sortint, jo vaig dir bona tarda a tothom. Bé, doncs comencem tots ja, amb els que som. Havíem de ser uns quants més. Suposo que la gent s'anirà apuntant a poc. En tot cas, comencem ja i que la gent es vagi incorporant. Bé, en primer lloc, bona tarda a tots. Bona tarda a tots i moltes gràcies per assistir en aquesta jornada de presentació de la promoció que hem llançat des de SolarTradex conjuntament amb Sonen per la instal·lació de bateries. Moltes gràcies, però més que per participar a la jornada, que també gràcies per haver-nos fet confiança, perquè la majoria dels que esteu aquí, per dir tots, sou clients nostres que ens heu fet confiança i que no només ens heu fet confiança, sinó que a més ens doneu l'oportunitat que us presentem una proposta comercial nova, amb la qual cosa és molta responsabilitat per part nostra per tornar a retornar-vos en valor aquesta confiança dipositada. Soc el Frederic Andreu, soc el director general de SolarTradex i avui m'acompanyen aquí el Cristian Sunyer, que és el director d'instal·lacions, que saluda per la pantalla. M'acompanya el Joan Ramis, que és el nostre director d'enginyeria. M'acompanya el Paul Hosking, que és el nostre director de sistemes, i m'acompanya el Franco Mino, director general de Sonen, i el Diego Estrada, que és el director comercial de Sonen. Abans d'entrar en profunditat amb la jornada, us explico quatre notes per l'operativa. Ens agradaria molt que aquesta jornada sigués bastant interactiva, per tant, jo us parlaré 10 minuts una miqueta sobre aquesta promoció, el perquè de la promoció, i després el Frank us farà una petita presentació de què Sonen, com treballen i una mica del seu producte. Sí que us demanaríem que perquè sigui més o menys profitosa aquesta reunió i que sigui interactiva, que en qualsevol moment, si qualsevol de vosaltres té qualsevol pregunta, que aixequi la mà aquí dalt, veus que dalt hi ha una maneta, que demani pas i que nosaltres li donem pas de paraula i també aquí dalt es podrà desmutejar en principi. No sé si puc jo desmutejar directament. A veure... sí. No, i nosaltres des d'aquí ja desmutejarem a la gent. Per tant, només que ens demaneu pas aquí durant aixecant la mà, podreu participar i així intentem fer la jornada un xic de res més dinàmica. D'acord? Bé, escolta'm, anem cap a feina.
A veure, per nosaltres, presentar-vos aquesta promoció, pel fet de trucar de nou a casa vostra i presentar-vos aquesta nova proposta comercial, doncs és molta responsabilitat. És molta responsabilitat, doncs, i un repte important, perquè, per sort, doncs, amb la majoria de vosaltres, a vegades ens equivoquem, però amb la majoria de vosaltres hem quedat molt bé. Tenim un molt bon feedback de tots vosaltres, dels nostres clients. Els darrers anys, doncs, a Solar Tradex hem fet aproximadament unes 1.700-1.800 instal·lacions residencials, que ja són moltes, des de l'any 2019. I de les coses que estem més orgullosos doncs, és que tenim una valoració doncs, de client final, tant a Google, que això és públic, de 4,9 sobre 5, però en les nostres enquestes internes, que també us passem al final, no és tan bona la valoració, som molt honestos amb això, però és de 4,74 sobre 5. Per tant, això vol dir que fem molt bé la feina. I per què dic que és un repte? No? Doncs és un repte perquè quan fas molt bé la feina has generat moltes expectatives i, per tant, ara trucar de nou a casa vostra i presentar-vos una proposta nova comercial doncs ha de ser una proposta que realment nosaltres estiguem convençuts que us pot aportar valor. I l'hem hagut de preparar molt bé. Hem hagut de preparar molt bé i l'hem hagut de pensar i repensar molt bé aquesta proposta, perquè entenem que és una proposta que significa una inversió doncs, més o menys significativa i que, per tant, doncs, aquesta proposta de valor doncs, ha de respondre molt bé a tres qüestions que em vull aturar una miqueta a explicar-vos-les. No? I la primera és respondre si realment és interessant ara doncs, instal·lar una bateria, crec que és una pregunta que ens hem de fer tots. La segona serà, un cop tenim clar això, és amb quin partner doncs, ens associem doncs, per llançar aquesta promoció, que és Sonnen, i us explicarem per què. I en tercer lloc, doncs, quina és la promoció? Havíem de pensar molt bé quina era aquesta promoció i per què volíem llançar la promoció d'aquesta manera, no? Amb el contingut amb el que oferim en la promoció. Deixeu-me contestar-vos la primera pregunta. No? És interessant instal·lar una bateria? Doncs, a veure, perquè clar, els que esteu aquí amb nosaltres des de fa temps i que us vam fer possiblement la instal·lació l'any 2019 o l'any 2020, doncs possiblement en aquell moment abans ens preguntàveu, escolta'm, posem una bateria? I nosaltres sempre us hem dit el mateix, nosaltres no us volem enganyar. Nosaltres vivim de tindre clients satisfets. Penseu que el 80% dels nostres nous clients venen referits de clients satisfets, gràcies a vosaltres, que us agraïm molt aquestes referències. I entenc que esteu satisfets perquè heu vist que hem intentat sempre estar molt transparents amb vosaltres. No? I en aquell moment, doncs, quan ens preguntàveu si necessitàvem posar la bateria, sempre us dèiem, escolteu, poseu els panells solars que produeixin, agafem un històric de com funciona, a veure quants excedents teniu, i la bateria sempre la podrem afegir a futur. Però a més us dèiem això perquè el context que teníem en aquell moment de preus d'energia i de preus de bateries era molt diferent del que tenim avui en dia. Penseu que el 2019, el 2019 va ser un any, el 2020 va ser un any de preus d'energia molt baixos, amb el context de la pandèmia, però ja cap a finals del 2020, 2021 i 2022, doncs els preus de l'energia es van disparar de manera desproporcionada, no? Una mica de resultes, doncs, evidentment, de la guerra d'Ucraïna, de la pujada del preu del CO2 en els mercats internacionals, etc. No? I, per tant, doncs, el context ha anat canviant molt i mentrestant el preu de les bateries doncs, cada vegada ha estat baixant més. I, a més, ara s'ha donat un altre context. I ara dieu, hòstia, doncs ara el preu de l'energia ha baixat. I sí, ha baixat el preu de la bateria, el preu de l'energia. El preu de l'energia ha baixat, però ja ho veureu, que ha baixat d'una manera atípica, no? Perquè... I és el que vindrà a futur. I això el Frank us ho explicarà molt bé després. No? I és que el que baixa el preu de l'energia és el preu de l'energia en horaris diürns. No? Però en els horaris nocturns, que és quan estem a casa, és quan el preu de l'energia segueix estant molt alta.
Segueix estant molt alta. I, per tant, avui té molt de sentit posar la bateria. Té molt de sentit posar la bateria perquè tot aquell excedent que tenim durant el dia el podem aprofitar de nit i donar-li un valor molt gran. No? Jo us diria que són... A veure, això ho podeu consultar, crec que en la invitació que us hem donat, o en el correu comercial que us vam enviar, plantejant-vos, presentant-vos la campanya aquesta, a baix de tot deia, voleu saber més de les bateries, però consulteu l'article aquest al nostre blog. I és que el novembre de l'any passat vaig escriure un article en el nostre blog de Solartradex en el qual explicàvem que els motius pels quals creiem que instal·lar una bateria era interessant. No? I eren 5, bàsicament, aquests motius. Un era el de maximitzar la independència energètica. És evident que posant una bateria aprofitem més l'energia que generem nosaltres mateixos i augmentem la independència energètica respecte de la xarxa. És a dir, fixeu-vos que fins i tot quan tenim una, entre cometes, que en parlarem sovint en aquesta jornada, de la bateria virtual o la compensació d'excedents, és a dir, estem depenent del que ens paga un tercer, que és la comercialització de l'energia, amb la qual tenim l'acord comercial. Per tant, evidentment, si nosaltres tota l'energia sobrant que aprofitem és energia que ens augmenta la nostra autosuficiència. Amb una bateria ben dimensionada i en funció dels nostres perfils de consum, etc., podríem estar parlant tranquil·lament d'assolir independències entre el 60-65% i fins i tot 95% d'eficiència. Nosaltres tenim bateries instal·lades d'abans del boom solar de l'any 2016, si no recordo malament, i aquí potser el Cristian em podria corregir, però d'instal·lacions grans que porten una mitjana del 80-85% d'autosuficiència energètica. Per tant, això realment és un valor molt important. En segon lloc, tenim un altre aspecte molt rellevant que va molt relacionat amb el tema del preu d'energia que us deia abans, és que actualment podem maximitzar cada vegada més, posant una bateria maximitzem la valorització de cada quilowatt hora que nosaltres posem a la bateria. Fixeu-vos, quan nosaltres compensem els excedents, és a dir, la companyia elèctrica li enviem els sobrants d'energia que no podem consumir durant el dia i ens paguen via compensació d'excedents o ens apliquen la bateria virtual o moneda virtual que diu som energia, això ens ho paguen a preu més o menys de mercat en l'horari solar. Això, jo sé que el Frank després us ensenyarà un gràfic d'aquests que quan el veus ja compres directament la bateria, pràcticament, doncs això té un preu molt baix. No recordo si són 20-30 euros al megawatt. Penseu que cada quilowatt, i és el que us paga, és el valor que traieu. Si vosaltres envieu aquest excedent a la xarxa, és el valor que vosaltres en traieu, el valor monetari que en traieu. En canvi, si aquest quilowatt el poseu a dins de la vostra bateria i l'aprofiteu per la nit, doncs el valor que en traieu, perquè és el que pagareu, el valor de l'energia per la nit, poden ser 140 euros al megawatt. 140, 150, 120, així. És a dir, fixeu-vos com maximitzem el valor de cada quilowatt que nosaltres generem. És a dir, si l'enviem a la xarxa o el poseu en un moneder virtual, entrem 20-30 euros per megawatt. És a dir, quan parlo de 20-30 euros, dic 2-3 cèntims per quilowatt hora. I quan parlo de 140 euros al megawatt, estic parlant que si ho posem a la bateria pot entrar un valor de 14 cèntims quilowatt hora. I això sí que és treure-li molt més valor econòmic als quilowatts que jo autoconsumeixo. En tercer lloc, una cosa molt important, un altre motiu pels quals cada vegada és més important posar una bateria és perquè la vida útil de les bateries ha anat allargant-se. I us avanço com a spoiler que un dels motius, o diria jo fins i tot que el motiu principal pel qual hem confiat en Sonnen és precisament quan parlem de la vida útil de la instal·lació, de la bateria. Per què és important la vida útil de la bateria? Doncs la vida útil de la bateria és important perquè, no ens enganyem, la inversió en una bateria, com hem comentat abans, és més o menys significativa, però ho serà menys de significativa com més llarga sigui, més anys puguis utilitzar aquesta bateria. Llavors això jo crec que és un factor importantíssim. I el fet que la bateria, la vida útil de la bateria s'allargui, fa que el preu de l'energia generada i emmagatzemada de la bateria
que el meu cost de generació cada vegada sigui més baix. Això és un terme molt tècnic que se'n parla, que es diu l'ECOE, entrarem en això, però a l'allargament de la vida útil de les bateries, com és el cas principalment de Sonen, fa que el nostre cost de generació d'electricitat baixi de manera molt significativa. En quart lloc, un altre tema molt important és que al voltant de les bateries s'està creant tot un ecosistema molt interessant. Les bateries cada vegada són més intel·ligents i ens poden donar més serveis. I a poc aniran donant més serveis. Des de treballar en mode, poden treballar en mode autoconsum per maximitzar l'energia que sigui autoconsumida nostra, poden treballar en modus de peak shaving que es diuen, que permeten estalviar en el terme de potència de la nostra factura elèctrica i baixar els pics de potència que tenim. Podem treballar en mode backup, en aquelles zones on hi ha molt mala qualitat de xarxa, de subministrament de xarxa, que són zones una mica més remotes, aïllades, o finals de línia elèctrica, on poden haver-hi oscil·lacions de tensió a la xarxa o talls fins i tot de subministrament a la xarxa. Aquestes bateries ens poden permetre minimitzar aquestes faltes. Què més ens poden permetre? Ens poden permetre una cosa apassionant que us explicarà el Frank, que és donar flexibilitat a la xarxa, regular, donar estabilitat a la xarxa i en moments, per exemple, que hi hagi molta demanda d'electricitat al sistema elèctric, nosaltres poder donar recolzament a la xarxa i cobrar per això. Això avui normativament no és possible a Espanya, però ho serà en breu perquè s'està regulant i el Frank us explicarà d'algunes experiències que ja tenen arreu d'Europa. I després, una cosa molt important, perquè les bateries virtuals tenen els dies comptats. Ho sapigueu tots. Jo sé que hi ha hagut molta demanda, molt d'interès pel tema de les bateries virtuals i en un context de preus de l'electricitat molt alts, com ha estat l'any passat o fa 2 anys, han tingut molt de sentit, sentit econòmic, no tant sentit a nivell d'autosuficiència, però sí que ha tingut sentit econòmic, però això s'ha acabat. És a dir, això, al final, les comercialitzadores no són càritas i evidentment, elles han de guanyar diners, com a mínim no perdre'n. Sé que molts de nosaltres, jo diria que pràcticament tots nosaltres estem a Som Energia i segur que Som Energia és la comercialitzadora més ètica de les que poden existir, però Som Energia, tot i que sigui una cooperativa sense ànim de lucre, el que no pot fer és una cosa no lucrar-se, altra cosa és perdre diners. I per què ho dic això? Perquè al final, quan tu envies excedents a la xarxa i fan servir el moneder virtual aquest o la bateria virtual, tu envies excedents a la xarxa en hores molt barates, que l'energia està molt barata, i Som Energia o la comercialitzadora que sigui agafa aquesta energia i l'entrega a un altre client, sense haver-la de comprar a la xarxa. I per tant s'estalvia un preu, imagineu, 2-3 cèntims de comprar aquesta energia al client. Quan després tu vols recuperar aquest quilowatt que has enviat a la xarxa i el recuperes per la nit, clar, Som Energia l'ha de comprar. Si l'ha de comprar a 140 o a 14 i tu li has donat a 2 cèntims, està perdent diners. I parlo, insisteixo, Som Energia perquè jo soc de Som Energia i la majoria són de Som Energia, però qualsevol comercialitzadora. Què vull dir amb això? Que al final les comercialitzadores perdran diners amb això i tenen els dies comptats. Per tant, si volem aprofitar al màxim l'energia que generem, l'únic camí és utilitzar les bateries físiques. Bé, bàsicament, això són els motius pels quals crec que ara és un molt moment per posar bateries. Què més? La segona pregunta que us deia que havíem de contestar era amb quin partner ens associàvem. Aquí és molt breu, està molt fàcil. Ens hem associat amb Sonen perquè, principalment, primer perquè és dels pioners en temes d'acumulació, ja fa molts anys que estan treballant amb el tema de l'acumulació, una empresa alemana
europea, jo crec que és la primera empresa a nivell europeu doncs, de bateries, però sobretot hi ha dues coses que a nosaltres ens atrauen molt tres coses que ens atrauen molt bueno, quatre, ja vaig sumant coses, no? Primer, la gent que són encantadors, doncs tenim una gran relació amb tota la gent de Sonen. En segon lloc, doncs, que són les bateries que tenen una vida útil més llarga. Estem parlant de 10.000 cicles. 10.000 cicles, ells donen una garantia de 10.000 cicles o 10 anys, però ja quan parlen de 10.000 cicles, si tu fas un cicle diari, et ve la idea que estàs al voltant de 25 anys de vida útil de la bateria. Clar, quan nosaltres dèiem, ostres, fer una inversió més o menys significativa, home, si aquesta inversió dura durant 25 anys, dura durant 20 anys, ja no és tan significativa. Clar, si ho comparem amb altres bateries del mercat que tenen una vida útil de 3.000 cicles, doncs clar, el salt és quàntic. El salt és quàntic. És que el cost d'acumular amb Sonen no té res a veure amb el cost d'acumular amb altres fabricants, tot i que una bateria Sonen, per la seva qualitat, per les seves garanties, doncs pugui tindre un cost sensiblement superior a altres fabricants del mercat. Però, insisteixo, nosaltres volem quedar molt bé amb vosaltres. Ens heu valorat sempre molt bé i volem que ens seguiu valorant molt bé. I en una inversió important us volem donar la màxima seguretat i la màxima garantia del que el producte que us estem posant serà un producte que us aporti valor i us doni seguretat. Un dels altres motius pel quals apostem per Sonen és la tecnologia. El Frank us explicarà també molt bé, però és una tecnologia diferencial respecte a la resta de fabricants. Ells treballen amb el ferro liti fosfat, si no estic errat, i és la tecnologia més segura. És a dir, a vegades quan tenim tot aquest problema o aquesta por de que si la bateria ens explota o no ens explota, s'incendia o no s'incendia, doncs les probabilitats que això passi amb aquesta tecnologia és nul·la o tendint a nul·la. Per tant, i això ens dona molta seguretat una vegada quant a qualitat. I després per la capacitat d'innovació que té Sonen, que està treballant constantment amb el seu software, amb les funcionalitats que pot tindre aquesta bateria i que n'hi ha entrant millores, i això ens permetrà aprofitar al màxim totes les potencialitats i coses que vulguem fer amb la bateria. Doncs segur que en el futur carregar-la, descarregar-la en funció dels preus del mercat, carregar-la, descarregar-la en funció de diferents criteris, operar-les conjuntament, com us explicarà el Frank, etc. I fins aquí, doncs, perquè apostem amb Sonen. Estem molt tranquils i molt satisfets de tindre aquesta col·laboració amb ells. I la darrera pregunta que us volia respondre és quina promoció llancem i per què. Doncs la promoció és molt simple, no? La promoció hem dit, ostres, mira, llancem aquí a Saco una bateria Sonen, us hem posat 2 models en la promoció, 2 bateries Sonen, i amb la instal·lació d'una bateria Sonen us regalem 2 panells solars de 420 watts. I més enllà del ganxo comercial que això pot tindre, jo vull que valoreu per què fem la promoció i la llancem d'aquesta manera. Òbviament, primer, agraïm a Sonen la seva participació i que hagi fet un esforç important per també traslladar un preu el més competitiu possible per llançar aquesta promoció i poder-la aprofitar al màxim. Però més enllà d'això, també la part important és aquesta dels panells solars. I us vull explicar per què hem decidit regalar 2 panells solars, perquè té molt més valor del que a simple vista es pot interpretar. Fixeu-vos, la transició energètica gira entorn de 3 eixos, principalment. Un és l'autoconsum, l'autoproducció, és a dir, la generació d'electricitat per nosaltres mateixos. La segona és tot el que és mobilitat elèctrica i la tercera és electrificació de consums. Tingueu clar que el consum vostre d'avui no tindrà res a veure possiblement amb el vostre consum elèctric dels propers anys, perquè tots tindrem un cotxe elèctric a mesura que vagi avançant aquesta transició.
I això significarà més consum nocturn, en les hores cares, perquè al dia tindrem el cotxe pel carrer i a la nit aprofitarem per carregar el cotxe. No sempre, però serà bastant habitual que carreguem el cotxe per la nit. Però també incrementarem el consum per l'electrificació de consums. És a dir, sabeu que la Unió, el món, la darrera cimera ja es va la cimera ostres, si m'ha anat el nom d'on estava. La darrera cimera que va haver-hi de sostenibilitat, es va acordar l'abandonament progressiu dels combustibles fòssils. I això vol dir que en els propers anys, durant la propera dècada, a poc, deixarem de tindre sistemes de climatització basats en calderes de gas, de gasoil, etc. I cada vegada més anirem apostant per les aerotèrmies, pels sistemes d'aerotèrmia, sistemes de climatització eficients. Sistemes de climatització que, evidentment, treballen amb un cop, amb un rendiment de 4 a 1, tranquil·lament. Això vol dir que traiem 4 quilowatts tèrmics per cada quilowatt d'electricitat que gastem, però, evidentment, el fet de substituir el consum tèrmic pel consum d'electricitat ens farà incrementar també el consum elèctric a casa. Clar, tot això farà que els propers anys augmenti la demanda elèctrica. Ens augmenti molt, de manera significativa, la demanda elèctrica a casa i cada vegada més serà important tindre més generació. I no només tindre més generació, sinó tindre més capacitat per acumular energia. I us afegim aquests dos panells, perquè, fixeu-vos, a dos panells, us faré els números. Dos panells de 420 watts són 820 watts. 820 watts són 0,82 quilowatts. 0,82 quilowatts signifiquen que us estem regalant 1.107 quilowatts hora a l'any d'energia. Us estem regalant 1.107 kWh a l'any d'energia. Aquests 1.107 kWh a l'any d'energia és perquè vosaltres en els propers anys tindreu més consum elèctric, tal com us he dit. Per tant, us estem regalant 1.107 kWh a l'any d'energia, que per un preu aproximat a dia d'avui de 0,14 euros al quilowatt-hora, incloent peatges, preu final minorista, us estem regalant al voltant de 155 euros a l'any. Això, és a dir, no us estem regalant dos panells de silici, sinó us estem regalant 155 euros a l'any en energia, que si ho portem a la vida útil de la bateria de 25 anys, us estem regalant uns 3.875 euros a l'any d'energia. Per tant, per aquest motiu hem decidit llançar aquesta promoció. Heu d'agafar tots l'ampliació, no? Si algú no té espai disponible escolta'm, us descomptarem en segons el programa de promoció uns 500 euros del preu final de la bateria. Si algú per algun motiu no vol aquests panells addicionals, escolta'm, parlem-ne, vull dir, serem flexibles i el que us deia a l'inici, nosaltres el que volem és que vosaltres estigueu plenament satisfets amb aquesta promoció. Us hem posat aquí dos models de bateria, un de 5,5 quilowatts i un de 11 quilowatts, però tenim d'altres, perquè us hem posat les monofàsiques, tenim les trifàsiques, també tenim l'acord i ja està. Podem parlar de trifàsiques, etc. Bé, m'he allargat més del compte, sempre em passa el mateix, diu, escolta'm, un quart d'hora, doncs no, 25 minuts. Ja està. Ara jo dono pas al Frank que us parli una miqueta de Sonen. Insisteixo que si algú té alguna pregunta en un moment determinat, o ara o al final, pugui tirar endavant amb les preguntes. D'acord, Frank? Doncs som-hi. Perfecte. Vinga, vaig a mirar de posar a compartir la pantalla i esperem que tot rulli. Som-hi, compartim. Això ja hauria... Fred, entenc que es veu bé la pantalla, no? Jo perfecte. Vale, collonut. Escolta'm, ja primer de tot, agrair tot l'equip de Solar Tradex l'esforç que han fet per tenir aquesta campanya a nosaltres, tota la creativitat i enginy que sempre han tingut que comptin amb nosaltres perquè siguem partners amb ell amb aquesta campanya i nosaltres contents de que una empresa instal·ladora d'enginyeria com ells,
com ara veureu en projectes que han col·laborat, que n'estem molt orgullosos de col·laborar amb ells, doncs ens hagin escollit a nosaltres apostant no només per un producte per preu, sinó per un producte de qualitat, durabilitat, i a més de fabricació europeu, com ara veureu. Per tant, per nosaltres és un orgull que una empresa com ells donin un valor afegit al producte, que no només sigui el preu, sinó la qualitat i la proximitat en quant a fabricació. Anem a conèixer una miqueta més de Sonen, perquè pugueu tenir una mica d'idea de qui som. Per mi és un orgull poder explicar que som una empresa europea, som una empresa des del 2010, ja amb una colla d'anys només dedicats a fabricar, dissenyar, productes d'emmagatzematge pel mercat residencial en primer terme, que és el que parlem avui, però ja hem fet un salt a comercial i a industrial. Però avui ens enfoquem amb el que ens pertoca, que és la part de casa nostra, i de com arribar a aquests nivells d'independència energètica que ara veureu. 1.600 persones en total, i em sembla que poder dir que estem treballant a 3 continents en els quals fabriquem i distribuïm bateries a través de partners, i ara ja estem, tot i que aquí posa 125.000 equips, ja estem a punt de rascar... Ja estem a punt de rascar els 150.000 equips instal·lats, per tant, a tot el món. El que passa que els alemanys són molt alemanys i el màrqueting el tenen molt més restringits que altres marques i no ens deixen posar els 150.000 fins que sigui el punt rodó. Per tant, jo penso que és un valor afegit el que puguem dir. I per ressaltar ja i canviar de slide, només Sonen distribueix equips a partners certificats. O sigui, no veureu a Sonen a grans centres de distribució, perquè Sonen tan important és que el producte sigui de qualitat com que qui el munta i qui l'instal·la sigui un partner que sàpiga què fa, sàpiga què calcula i que doni un tracte preferencial al client final. Per tant, això que veieu aquí, 1.000 partners, un d'aquests 1.000 a tot el món, és per nosaltres i és un orgull que sigui SolarTradex. Avancem. Fixeu-vos, aquesta és una de les plantes que tenim, la que tenim a Baviera, i aquí podem dir que és una de les plantes que ens aconsegueix tenir 120.000 equips a l'any fabricats. Per tant, fabriquem 120.000 equips cada any a tot el món per poder-se distribuir amb les diferents plantes que tenim a Alemanya, Estats Units o Atlanta. Llavors, i l'altre punt important que m'agrada dir és aquest 85% que veieu aquí. Jo sembla que és un valor afegit important i és aquelles coses que em dona orgull de poder representar com a director general a Espanya i Portugal, Sonen. 85% dels proveïdors que nosaltres tenim per poder fabricar aquests equips és tot europeu. Per tant, i estem treballant a marxes forçades en què aquest 85% aviat pugui ser un 90% i un 95%. Per tant, jo penso que poder dir això és un gran què i que cada cop veiem més que la gent valora aquest aspecte de poder tenir fabricació de manera local. Aquí podeu veure una mica a tot el món les oficines que tenim a Berlín, a Itàlia, a Sydney, a Austràlia i llavors també a Barcelona, que tenim la seu comercial i la seu d'operacions i de màrqueting, i llavors tenim l'altra seu, que és aquí on estic jo ara, a Olot, on tenim tota la part de direcció tècnica, tota la part d'administració, finances, i on també jo estic visquent. Si avancem, quin és el principal motiu de Sonen? O sigui, el principal motiu i visió que hem tingut des del 2010 que vam arrencar no només és fabricar un producte com el que ara veureu, sinó que és donar un valor afegit a l'usuari final, que és empoderar a les famílies, empoderar les empreses perquè formin part del nou model energètic. I això veureu com ho hem fet i amb exemples reals. Si volem passar del típic central de producció centralitzada, bé sigui nuclear o de gas, cicle combinat o carbó, a fer que tinguem un model nou en el qual tothom, tots els ciutadans, puguin participar de manera agregada en un nou model energètic. I llavors, més endavant, donaré una mica més de matisos amb això. Però em sembla que el canvi és radical, O sigui, pensar que l'energia ve d'un punt focal i que es distribueix aigües en avall, sinó en una energia que pot tothom participar i que la xarxa de distribució té doble flux, d'anada i de tornada. Per tant, el prosumidor és el nou participador d'aquest model energètic, que és el que veurem més endavant. Per tant, energia neta i assequible per tothom és el nostre principal motiu. Anem a parlar de bateries ja. Per què bateries? En Fred ha fet una exposició superinteressant al principi i ha parlat de flexibilitat. Penseu que en un model en el qual estem ara treballant
o treballàvem fins ara amb sistemes de producció que eren més flexibles, el carbó, li podies donar gas o treure'l, la nuclear la pots parar i engegar i la pots modular en certa manera, i el cicle combinat és el rei de la modulació. O sigui, les centrals de cicle combinat en gas són flexibles, perquè tu els hi pots donar el gas que vols a mesura que et convé al mercat. Val? Per tant, què ens trobem? Que tant el sol com el vent, val? I com la pluja, doncs són sistemes que són molt més rígids, val? Que no són fàcils de modular. Per tant, sí o sí, davant d'un gran repte en el qual hem d'introduir fonts d'energies renovables, hem de buscar maneres que siguem més flexibles a casa, a la indústria o amb la nostra manera de viure. Per tant, les bateries seran les que donaran aquesta flexibilitat perquè les energies renovables puguin entrar al mercat de manera que quan no necessitem energia però hi ha molt de sol o molt de vent podem emmagatzemar i quan no tinguem aquestes energies renovables puguem tirar d'aquest emmagatzematge de manera segura, val? Com ara veureu. Per tant, la flexibilitat és clau i les bateries electroquímiques, com les que veureu ara, juguen un paper fundamental en aquesta nova transició energètica. Sí? Avancem. Què podem fer des de casa nostra? Val? En què podem jugar? O sigui, evidentment, quan tenim fotovoltaica, estic convençut, i ho sé de primera mà, que l'equip de SolarTradex us ha fet aquella pedagogia necessària com per dir que intenteu, amb els panells que teniu al migdia, desplaçar tot el consum que pugueu al migdia per aprofitar-lo, sí? Però arriba un punt que has intentat desplaçar tot aquest consum al migdia, que és quan tens l'energia solar, val? Però ja no pots desplaçar més i, per tant, tu quan tens un consum més elevat és a la nit, quan tornes a casa, val? I llavors tens que fabricar aigua calenta, val? Per poder-te dutxar, val? Doncs tens que cuinar i per tant tenim vitroceràmiques que depenen d'aquella energia a la nit i que no la pots desplaçar fàcilment, tens la calefacció amb bomba de calor, per tant en Freda ho ha dit molt bé, que hem d'anar a sistemes que ens permetin manllevar el gas, val? O el petroli i anar amb bombes de calor que ens permeten tenir molt més rendiment, però que aquesta bomba de calor és elèctrica i la necessitem a la nit, val? I la gent que anem cap a intentar tirar amb bicis elèctriques o bé amb cotxe, doncs acabes arribant a casa i necessites carregar el cotxe. Per tant, la bateria és clau perquè ens permet poder aprofitar aquest excedent solar a la nit, quan som a casa i quan tenim doncs, aquella necessitat de consum que no podem evitar de moure cap al migdia. Sí, per tant, aquests són els punts principals en els quals aprofitarem la bateria. Sí? Què ens ofereix Sonnen? Què tenim amb aquestes bateries que nosaltres fabriquem a nivell europeu? Doncs producte alemany, amb tot el que ja sabem que ven, val? I tecnologia i seguretat i fiabilitat, 10.000 cicles, com molt he explicat en Freda i no em vull extendre, val? Tenim aquests 27 anys de garantia de funcionament que a cicle per dia d'aquests 10.000 doncs, ens donen una bateria Sonnen i que tingueu en compte que un cop hem fet aquests 10.000 cicles, el fabricant, nosaltres, en garantim un 70% encara de capacitat de càrrega i descàrrega. Per tant, tenim una bateria per tota la vida. Val? I la bateria no només ens serveix per poder fer autoconsum, que està molt bé, sinó que quan s'obrin els mercats i puguem fer que aquesta bateria pugui jugar a prestar serveis al sistema, com fem a tot el món on Sonnen, menys aquí a Espanya, que estem apretant amb en Frede des d'UNEF i des de diferents associacions perquè s'obri el mercat aquestes bateries puguin prestar serveis. I quan això passi aquí a Espanya, que no estem lluny de que passi, aquestes bateries podran fer no un cicle al dia, en podran fer 2 i 2,5 i fins i tot 3 cicles. Per tant, la bateria nostra està pensada perquè pugui servir ara, però en un futur immediat quan aquestes bateries puguin ser descarregades i siguin retribuïts aquests serveis com a client final per poder fer que la xarxa sigui més segura, com veureu més endavant. Val? Per tant, això és un punt a tenir a favor amb les nostres bateries en quan serviran ara i d'aquí a poc temps quan puguem prestar serveis al sistema. Sí? Per tant, poden ser integrades al sistema de control domòtic i són fàcils d'instal·lar i són molt fàcils són flexibles en quant a poder créixer amb emmagatzematge, de manera senzilla. Val? Un altre punt important. Aquesta transparència per mi és una de les claus. Val? Les bateries han estat criticades i encara són criticades i en medis molt locals com TV3 i estem mirant de fer canviar aquest aspecte de que les bateries no són sostenibles. I amb la boca oberta, doncs m'agrada parlar d'aquest tema, val? Perquè una bateria LFP, com veieu aquí, té un 1,5% de liti. Un 1,5% de liti. Val? El reste és ferro-fosfat. Per tant, no tenim problemes de ferro ni de fosfat per poder-los trobar amb les mines. Val? Per tant, tinguent en compte que tenim un 1,5% de liti i aquestes bateries duren 25 vegades més que una bateria d'un mòbil o 5 vegades més que la bateria d'un cotxe elèctric, val? Doncs, i tenim 27 anys de durabilitat i encara té un 60% de capacitat, aquestes bateries que nosaltres venem ja venen amb el reciclatge inclòs. Per tant, no ens preocupa que avui muntem una bateria perquè hem de tractar aquesta bateria d'aquí vora de 25 o 30 anys, val? Perquè aquesta bateria té molta durabilitat. Per tant, hem de pensar que nosaltres pensem en producte que no s'ha de canviar cada 2 anys,
que és on ens ha portat aquest mercat avui de consumisme. Per tant, una bateria de Sonnen avui serveix per dècades. Val? I, per tant, el tema del reciclatge no és cap problema i el tema del sostenibilitat no és cap problema perquè vendem productes que duren una eternitat. Val? Llavors, això ho volia deixar clar, més enllà de que avui empreses com Redux Recycling o Umicore estiguin reciclant més de 20.000 tones any, i això cada cop serà més elevat el tema del reciclatge en productes d'emmagatzematge, sempre i quan siguin de LFP, liti ferrofosfat. Val? L'objectiu, fer que d'aquestes 2.500 bateries que tenim instal·lades a Espanya, nosaltres, no 150.000 que ja té Sonnen, sinó des de Sonnen Ibèrica, tenim aquestes bateries instal·lades, arribar a que les famílies que s'ocorren més puguin arribar a un 95% d'independència. No és cap locura, no és cap barbaritat, és una realitat. I les famílies que arriben a aquest punt ens donen feedback a través dels partners que estan felices de poder cuinar a casa seva, d'escalfar-se, de cuinar, de poder viure en només una dependència d'un 4%, d'un 5% de la companyia elèctrica. Per tant, benvinguts els que pugueu entrar en aquest món en el qual la independència energètica és clau i el puig i baixa de preus us importa molt poquet. Val? Per tant, jo penso que invertir a casa vostra amb tranquil·litat és un valor afegit d'una bateria que la tindreu ara i la tindreu d'aquí molt de temps per poder entrar en serveis al sistema com vindrà. Val? Què té Sonnen? Té la bateria residencial, com la que veieu aquí, val? Que a més és bonica, a més de que dura, sí? I és resistent i estic orgullós de poder dir que l'equip tècnic de Sonnen aquí a Espanya, el Core, està aquí a les Preses i a Olot. Val? Per tant, estem a prop, parlem amb vosaltres, val? I estem encantats de poder fidelitzar partners com la família de SolarTradex. Sí? A més, Sonnen ha tret ja una bateria industrial, com la que veieu aquí al fons, que avui no és el tema, però aquí entrarem ja en joc amb grans indústries que vulguin arribar a nivells d'independència energètica importants. Sí? Anem a parlar una miqueta més de la bateria i les seves característiques. Sí? Fixeu-vos, com us ha dit Benfrede, tenim la bateria l'SB10, que és la monofàsica, que dona 4,6 kW de potència. Aquí s'ha fet una oferta amb aquesta promoció de 5,5 kW, però és molt fàcilment ampliable a 11 i a 22 kWh. Per tant, jo penso que una de les virtuts de Sonnen és que és molt fàcil de poder ampliar sense haver de fotre grans canvis o grans moviments o grans reformes, sinó que és una capsa que la pots obrir, la pots ampliar en mòduls i a partir d'aquí és fàcil de poder ampliar. Sí? Ja us hem parlat... Perdona només una cosa, la promoció és la de 5,5, la de 11, però segur és la 22 també, vull dir que nosaltres aquí hem posat dos models perquè siguin referència, però que igual que amb el tema de trifàsics, que hi ha hagut trifàsic, doncs, escolta, ni farem l'oferta, ni mantenem l'oferta i la promoció amb el model trifàsic. Gràcies, Frede. Aquí el Diego igual té algun número més, el nostre director comercial, però jo el que us vull dir és que ens passa, i els partners un cop col·loquen la bateria de 5,5 i la gent juga, trasteja i posa a la seva tablet allà a la cuina per mirar quanta bateria tenen, com estan produint, què consumeix cada element. Quan la gent té una eina que és fàcil de fer servir, perquè això és una altra virtut de Sonnen, com que porta tants anys amb aquest producte, l'ha fet molt amigable per famílies. O sigui, les famílies és fàcil que s'enganxin a veure quan estan consumint, quan els hi queda, quan independents són. Per tant, és molt fàcil que la gent salti de 5,5 a 11 perquè veu que té sentit a casa seva i vol ser més independent energèticament, bé perquè ha ampliat el consum, ha posat una bomba de calor, bé perquè té un cotxe elèctric i vol tenir més capacitat d'emmagatzematge. Per tant, això és molt fàcil de fer amb les nostres bateries. Sí? Anem a veure. Parlem una miqueta més ja anem cap a parlar de la bateria virtual, perquè és un tema que durant aquestes xerrades que fem amb en Frede per aquest Mons de Déu sempre m'ha agradat parlar, però més enllà de parlar de la bateria virtual, que ara en parlarem, sí? Deixeu-me que us faci un petit incís d'aquest tema de la corba de l'ànec o la corba de Pato. Porto 6 anys ja amb en Diego, des que vam començar l'aventura amb WeBat, amb We Are Batteries, amb una empresa que teníem que llavors ens la va comprar Sonnen, la global, farà un parell d'anys, però porto ja aquests 6 anys, en la primera presentació ja parlava del que m'explicaven els companys de Sonnen a Austràlia o Estats Units, que a Austràlia són molt més avançats en tema d'autoconsum que aquí a Espanya. Per tant, penseu que amb 25 milions d'habitants ja tenen 30 gigas d'autoconsum instal·lats i 10 gigas en planta. Per tant, estan molt més avançats que els 7 gigas que tenim ara nosaltres aquí a Espanya, en autoconsum. Per tant, fixeu-vos que el que han viscut aquesta gent allà
és aquesta corba de l'ànec, que és molt fàcil d'explicar, que el que passa amb les 24 hores del dia és que el consum, a mida que anar passant els anys, ha anat baixant, perquè hi ha tanta penetració d'autoconsum que el que ha passat és que la gent consumeix menys al migdia i, per tant, què ha passat? Que en hores punta al migdia el preu de l'energia a Austràlia, no puntual com aquí, sinó en promig, durant 3-4 mesos l'any, el preu de l'energia és negatiu. Per tant, la gent que injecta a la xarxa és penalitzada. Val? Per tant, el que està passant aquí, que comencem a tenir preus de l'energia negatius, val? Per la xarxa, allà és habitual veure que la gent ja té el cap posat que al migdia l'energia o te la quedes o para sistemes. Val? Per tant, jo penso que aquesta corba de l'ànec que estem visquent aquí a Espanya, doncs veureu que cada cop serà més important tenir flexibilitat, saber aprofitar aquella energia amb sistemes que ens permetin no consumir al migdia, emmagatzemar i fer-la servir a la nit. Sí? Si avancem, anem a un cas més aquí. Fixeu-vos que aquesta és la gràfica que us comentava en Frede, que l'hem treballat amb la gent nostra d'operacions, amb en Gorka, i és la gràfica que demostra el que ens ve aquí a Espanya, que tenim ara i que això irà a més. Fixeu-vos que la volatilitat de preus, que és una paraula que ens sentireu a parlar, o sigui, quan varia el preu dia-nit, aquesta volatilitat cada cop és més exagerada. I ara tenim una diferència entre dia i nit de 140 euros al megawatt hora. Per tant, penseu que al migdia, com deia en Frede, la compensació que tu et cediran per poder entrar en aquesta bateria virtual, aquests diners que et compensen, doncs estem en aquest preu que veieu ara, aquests 20 euros megawatt hora, però a la nit, si nosaltres anem a comprar l'energia, doncs ja estem a 160 euros megawatt hora. Per tant, el valor de l'energia que tinguem emmagatzemada és molt superior al valor de l'energia que tu et compensarà al migdia quan l'introdueixes, que cada cop va a menys. Vull dir, cada cop va a menys fins a un punt que no tindrà cap sentit que existeixi un moneder virtual o una bateria virtual com la que coneixeu. Per tant, apostar per un sistema d'emmagatzematge que permeti tenir aquells quilowatts hora reals en una bateria a casa teva farà que tu, aquella energia que tu has introduït a la bateria, no hagi de passar per la xarxa i que tu, aquells quilowatts hora que has emmagatzemat a la bateria, siguin reals per poder tenir autoconsum a casa teva. Per tant, és com una manera de tenir autoconsum 24 hores. Jo penso que aquesta gràfica parla per si sola i és una gràfica que la podem comentar si voleu llavors. I Frede, si vols afegir alguna cosa més, perquè sé que estàs enamorat de la gràfica, doncs xuta. Vull dir, per mi és clau. No, per mi aquesta és la gràfica que m'encanta, no? Perquè és el que comentes, no? Doncs que aquí on te posa compensació d'energia és el que et paga tu la companyia elèctrica, doncs el que et pot pagar. I si arribem a l'extrem, que ja ha passat puntualment, però passa de manera regular, doncs el que comentes a Austràlia, doncs que per injectar l'energia de la xarxa doncs et fan pagar i amb preus negatius, doncs és que no és que et compensaran, sinó és que si injectes a la xarxa et faran pagar. I en canvi, si emmagatzemes aquesta energia a la bateria, doncs trobaràs un valor de 160 euros megawatt, de 16 cèntims per quilowatt hora. No? Jo per això dic que aquesta gràfica per mi ven bateries per ella mateixa. Res més. Exacte. Per tant, aquest és un valor afegit, llavors podem entrar en més detalls si voleu, si ens dona més temps, però era parlar una mica ja de la bateria virtual. Nosaltres, evidentment, aposto per un mercat en el qual necessitarem sistemes de flexibilitat. Porto 6 anys en els quals hem vengut aquests 2.500 equips i hem fet un esforç molt important amb en Diego i tot l'equip tècnic i tot l'equip de màrqueting amb l'Helena per intentar fer que la gent aposti per això, però una bateria real és un sistema que et permet emmagatzemar quilowatts. Per tant, et permet emmagatzemar alguna cosa real que llavors podràs utilitzar quan tu vulguis. Quan tu emmagatzemes quilowatts hora, són energia que et queda a casa teva, que no va a la xarxa i que llavors quan tu tornes aquí de la xarxa tornes a pagar una sèrie de càrrecs, tornes a pagar una sèrie de terme fixa que si tu l'emmagatzemes amb la teva bateria ja no has de pagar perquè ho tens a casa teva. Per tant, acumulem quilowatts hora. Tu ets el que et quedes amb aquella energia i fas el que vols d'ella. Per tant, hi ha tota una sèrie de requisits que us podeu repassar després en calma, que expliquem què té de bo una bateria real respecte a una bateria virtual i que em penso que els principals ja els hem explicat. Per tant, empoderar la gent a ser més independent energèticament i no depèn dels altres
és el que et permet una bateria real, sí? Respecte a una bateria virtual que poc té a veure amb això, sí? Fixeu-vos que més enllà del que hem parlat en quant a bateria, en Fredé i el seu equip ens ha permès explicar què estem fent a altres llocs del món i què és el que vindrà aquí a Espanya en breu. Val? Nosaltres el que fem ara mateix és, a diferents llocs del món, fem que la gent a casa seva i a la seva indústria, no només amb les bateries i amb la fotovoltaica, sinó el que fem és que puguin participar altres elements dintre d'aquesta flexibilitat, com les bombes de calor. Penseu que és habitual veure a altres països del món que la gent que té una bomba de calor puguis arribar a un acord amb ell que si aquella bomba de calor l'utilitza en segons quines hores, es paga per aquesta flexibilitat. Per tant, els mercats de flexibilitat vindran molt forts en breu aquí a Espanya perquè no ens queda més remei. O sigui, la gent que sigui flexible a casa seva o a la seva indústria i tu puguis dir que jo consumeixo més o menys en segons quines hores en les quals hi ha congestió a la xarxa o l'energia és sobrant, doncs si aquesta flexibilitat es pagarà. Per tant, com ho fem això? Amb tecnologia. Però una tecnologia que no complica la vida de la gent. Val? I ara veureu que aquesta tecnologia és tan senzilla com aquesta. O sigui, Sonnen Community és jo vull formar part d'una comunitat energètica molt més lluny del que es parla avui aquí a Espanya, que són autoconsums compartits. Val? Es parla de comunitats energètiques en les quals tu formes part d'una comunitat quan prestes la teva bomba de calor de casa teva, que sigui flexible, el teu cotxe elèctric que sigui flexible, la teva bateria o el teu consum. Per tant, tota aquesta flexibilitat s'engloba dintre d'una comunitat energètica i en tenim 18 d'operant de diferents llocs del món. Llavors en veureu alguna d'exemple, sí? I això es fa amb una tecnologia que no mareja ni fa que la gent de casa seva tingui que estar preocupada de com maneja això, sinó que es fa de manera automatitzada, que simplifica que la gent pugui participar en aquests mercats sense que hagi de patir en com viu. Val? Això es fa amb un sistema que es diu VPP, Virtual Power Plants. Val? Res a veure la virtual que coneixem aquí a Espanya, que és un monader, de la Virtual Power Plant, que és, imagineu-vos, i us poso un exemple molt senzill. Val? El que fa Sonnen, arreu del món, és que una part de la teva bateria, a través d'una comercialitzadora, se la guarda. I diu, escolta'm, si tu em cedeixes una petita part de la teva bateria, jo aprofitaré aquesta petita part de la teva bateria, doncs quan el mercat estigui congestionat, sigui que hi hagi molta més producció, que és el que es passa a Espanya ara mateix, que demanda elèctrica, perquè no tenim prou demanda, no hi ha prou electrificació de la demanda, amb cotxe elèctric, amb bomba de calor, doncs quan passa que hi ha congestió, el que fan és emmagatzemar aquesta energia sobrant en milers de bateries. Per tant, el que fa Sonnen és agregar milers de bateries perquè funcionen de manera al mateix moment, val? I això el que se'n diu és una Virtual Power Plant. I això ho fa de manera molt senzilla. I què hi guanya el consumidor? Doncs que si tu formes part d'aquestes Virtual Power Plants, al final del mes i al final de l'any te retribueixen aquests serveis de manera que tu baixes de manera significativa el retorn d'inversió d'aquella bateria. Per tant, això és el que estem fent a Sonnen arreu del món. I si tens una bateria que et permet jugar amb 1, 2, 3 cicles del dia sense que pateixis per la seva durabilitat, això és garantia pel teu futur immediat a casa teva. Per tant, per això estem agraïts que SolarTradex ja no pensi només en la bateria per autoconsum ara, que és important, sinó que quan s'obrin aquests serveis, a casa teva tindràs un equip que permetrà fer això, perquè les zones ja estan pensades per poder entrar en aquests serveis a l'operador. Sí? I no només emmagatzemar, sinó quan la tens plena i en moments que hi ha molta demanda al mercat, llavors la bateria buida, no? Totes les bateries aquestes que estan dins de la BBB buiden el mercat i tu cobres tant per donar com per rebre. Vull dir, una cosa que és... I a més això ho tenim funcionant, no? A diversos llocs. Ho tenim funcionat a 18 llocs del món i ara al final veureu algunes que està funcionant que us agradarà veure. Val? Per tant, fixeu-vos que és això, el que està passant a Espanya ara és que hi ha congestió perquè hi ha molta més oferta que demanda i per tant la xarxa es tensiona. Llavors el que fem a Sonnen amb els VPPs és carregar milers de bateries de milers d'usuaris que tenen bateries com les que estem proposant ara, de 5,5 kWh, però el poder és que aquests 5,5 kWh multiplicat per 2.000 arribes a poder fer que una Sonnen Community pugui entregar o pugui ser equivalent a 1 gigawatt de potència, com una central nuclear. Per tant, penseu que això és una realitat i que a casa vostra podeu formar part d'això si teniu un equip que permeti aquesta durabilitat. Val? Ja posar exemples. Val? Jo soc en Franco Mino, farà 11 anys em vaig aventurar a fer el primer centre nacional per poder ser 100% autosuficient energèticament i fixeu-vos que això ho vaig aconseguir fa 11 anys amb un projecte
que tenia fotovoltaica, aerogeneradors helicoidals, emmagatzematge i bomba de calor, que és justament el que hem estat parlant. I aquest sistema funciona totalment automàtic i ens permet fer que Espai Zero sigui 100% autosuficient energèticament, amb emmagatzematge i amb sistemes de fonts renovables i amb bomba de calor. Per tant, he fet moltíssimes visites des de fa molts anys i, escolta'm, si algú s'anima a fer visites, doncs contacti amb Solar Tradex i estarem encantats d'afegir-vos en una d'aquestes visites a Olot amb Espai Zero. Val? Això és un altre projecte en el qual estem col·laborant amb Solar Tradex, val? I és un projecte a Sant Pere Pescador i és un càmping en el qual tenim 1 megawatt de bateries instal·lades, distribuïdes, val? I tenim 1 megawatt de pic de fotovoltaica instal·lada i, per tant, per nosaltres és un orgull pensar que aquest projecte té ja 16 premis a nivell europeu que ha estat acreditat com el càmping més sostenible d'Europa i això ho hem fet conjuntament amb 2.000 i pico plaques, amb Solar Tradex i amb Tech Solar, 2 partners dels quals estimem molt i ens sentim molt còmodes col·laborant. Vale? I sobretot una cosa molt important, que quan parlem d'aquestes magnituds sí que hi ha una part d'acumulació que és gran aquí, però després hi ha tot de bateries petitetes en els bungalows individuals, d'aquestes petitetes de residencials. Vull dir que... Això que veieu aquí són bateries. Això que veieu són bateries per cada bungalow, en tenim 100 en total, i aquí al centre té una bateria molt gran instal·lada. Val? És un projecte molt bonic, és com un petit poble, val? Que està funcionant de manera agregada i tenim una Virtual Power Plant allà funcionant per fer proves. Val? Això són els bungalows per dintre, val? I fixeu-vos que el nivell d'independència és un 85%. I a més s'ha fet un concurs per fer la família sostenible de l'estiu, que se li regala dies gratuïts als bungalows. Per tant, és un projecte que us animo també que ho conegueu més, si voleu, a través nostre. Val? I ja, per finalitzar, això és una altra bateria, aquesta té 4 anys instal·lada, són 10 punts de càrrega de cotxe elèctric. Frank, perdona, que jo m'he compromès que si hi havia alguna intervenció, pararíem per dir. El Quim ha aixecat la mà i li dono la paraula al Quim. Quim, com vulguis. A veure... No. El Quim ara ha marxat, ara no el tinc. Bueno, hi havia la mà aixecada, però ara veig que l'ha baixat. Poder ser un error. L'he baixat jo, El Quim, torna... A veure, ara li torno a donar al Quim. A veure... El Quim, pot parlar el Quim, em sembla. Ja està. O si no, Quim, no sé, a dalt de tot, en el micro, pots activar-te el micro. A veure si te'l pots activar i et sentim. Jo crec que aquí t'hem donat paraula, ara. A veure... Poder dir alguna cosa pel xat o no? Poder dir alguna cosa pel xat? No van a dir res, no? No. A veure... Ostres... Mariona, com ho tenim, això? Tenim un SOS aquí, SOS. Sí, m'ho estic mirant. A dalt hauria de poder ell activar-se. Sap greu. Sap greu perquè, a veure, jo tinc aquí... A veure, espera, que intento... Permet el micròfon, ara? Sí. Sí, però no s'activa. Ostres, Quim, ens sap molt de greu perquè tenim un problema tècnic d'aquests que no hauríem de tindre i que, a més, queden molt malament ara. Pots enviar la consulta a través del xat, sisplau? Aquí a dalt, a preguntes i respostes o en el xat mateix. I si algú té alguna pregunta, doncs que ho faci. Em sap molt de greu, Quim, perquè no entenc què està passant. No entenem què està passant. Disculpa. Bueno, doncs seguim endavant. No, mira, ja acabo, si vols, Frede, si algú vol més preguntes, només ensenyar el Globe, que em sembla que a la gent li agrada veure, que us he promès que us ensenyaria. Aquí, fixeu-vos, aquest Globe el podeu anar a visitar. Si us aneu a Google i poseu Globe Sonnen, en B alta, cada punt blau és una bateria ara funcionant. I és molt bonic veure com a altres països el tema d'emmagatzematge ja el tenen molt treballat i aquí hem fet feina, però encara ens queda molt per fer. Per tant, fixeu-vos quantes bateries instal·lades arreu del món, i als Estats Units, o a Austràlia, sí, i ja per últim,
si ens anem aquí a Europa i per no fer veure que vaig a Catalunya, que està amanyat, si me'n vaig per aquí al mig d'Alemanya, podríem veure una família ara amb un 47% d'independència. Aquests no fan gaire bondat perquè fixeu-vos que no és una família. Això són 20 quilowatts pic, per tant té pinta que això és una petita granja o saber què deu ser. Anem a veure el veí del costat. Aquests sí que fan bondat. Veus? 92% d'independència. Jo no ho tinc trucat, això, eh? He anat a buscar una d'aquestes 150.000 bateries que hi ha per aquests mons i ens surt aquesta família, 9 quilowatts pic, 16 quilowatts hora de bateria, 92% d'independència energètica. I com això, doncs us animo a anar a aquesta web i és molt bonic de veure quants equips tenim instal·lats per aquests mons. Val? Frede, jo acabo aquí. No sé si via dret són les 8 en punt. Tinc per explicar més coses, però si volem donar dret a que algú parli, doncs jo encantat. Sí, a veure, en principi... Gràcies, Frank, crec que ha estat molt complet tot el que has explicat. En principi, si algú fa una pregunta i aixeca la mà, li hauríem de poder donar paraula, perquè no estem a punt de... Sí, nosaltres deshabilitem el micròfon, però llavors ells han de posar el micro a dalt. Que està a dalt. Nosaltres habilitem i després ell a dalt ho estic senyalant al Frede, eh? Estic senyalant amb el meu cursor. A dalt a la dreta s'has d'apretar. Com l'habilites tu, ells s'han de... Vale, per tant, doncs seguim. Quim, no sé si pots anar a dalt i apretar aquest botonet, perquè tens aquí, el tens habilitat al micròfon. Només t'has de donar aquí al micro que tal com ensenyaven a la pantalla. I si no podeu i teniu alguna consulta, la podeu fer a través del xat. I si no, ho deixem aquí, que també ha estat molt productiu, però no sé si algú té alguna pregunta, si algú vol preguntar alguna cosa, alguna qüestió, si algú vol parlar, insisteixo que aixequi la mà, aquí dalt, a veure, jo us ho explico, a dalt teniu la mà, doncs si poseu... Mira, ara tenim una altra pregunta, a veure, anem a provar si funciona. Mariona, li dones tu paraula? Sí, a veure. A veure qui aixeca. Vale. VG. Vale? Sí, el Vicenç em surt, no? Ara li estic permetent el micròfon al Vicenç i ara, Vicenç, suposadament t'hauries aleshores d'activar el teu en el navegador a dalt. Anar al micro, activar-te el micro i parlar. A veure, i provo també... També veig que en Jesús, ara. Sí, també li permeto el micròfon i a veure si seríeu tan amables de provar això. Hauria de funcionar. Hola, que em sentiu? Ara sí. Sí, funciona. Estem molt contents de que no pugui parlar. Dic això, així, per tant, tècnicament és possible. Sisplau, Quim i Vicenç, us animem a que aneu a dalt de tot on té el micro, que el teniu tatxat amb una ratlla, i apreteu en allà, perquè així podeu parlar com el Jota, que no sé com et dius, perdona, però que em surt com a Jota, però sí que et sentim. Vinga, endavant amb la pregunta. Jo em dic Jesús. Jesús. Tenia diverses preguntes. No m'ha quedat clar si els dos panells aquests, si s'inclou la instal·lació, diguem, dintre del preu. Sí, absolutament. Vull dir, amb els dos panells aquests t'incloem no només els dos panells, sinó l'estructura, l'instal·lador que ve aquí, la modificació de la memòria tècnica i la modificació de la legalització. Perdona, que ho havies hagut d'explicar millor, però amb les presses d'intentar no allargar-ho més al compte, que ja m'he allargat, no ho he explicat bé. Per tant, són dos panells posats, funcionants i legalitzats. Us modificarem la memòria tècnica, us modificarem la legalització i entrarem els dos panells. A vosaltres, com sempre, aquests dos panells, en qüestió de legalització, només tindrà un cost per vosaltres, que no podem assumir nosaltres perquè es porta a vosaltres, que és la modificació del RITSIC, que em sembla que són 31 euros. I la tassa aquesta de legalització, que no en teu, la de pagar vosaltres. Però més enllà d'aquests 31 euros va inclòs panells, estructura, instal·lació, legalització i modificació d'enginyeria. Més pregunta. Jesús. Llavors, no sé si els companys poden parlar, si no jo segueixo. Sí, segueix i... Ja sabem que són una mica com els pares, però subvencions per ampliar la instal·lació, a part d'aquest cobren
que ja és una altra cosa. D'això n'hi ha o...? No, ara no tenim subvencions disponibles. No tenim subvencions disponibles. Després, també anant una mica a tema pràctic, quins terminis preveieu? Vull dir, si nosaltres ens decidim per fer això... No, la nostra voluntat és ser ràpids. És a dir, escolta'm, nosaltres hem llançat la promoció ara a principis mitjans de maig, president, i us ho dèiem en el missatge de la promoció, ara que arriben els dies amb més hores de sol i més irradiació, aprofitem-ho. Per tant, si els que s'inscriguin ja, jo crec que en un plaç raonable de 2-3 setmanes, la majoria ho tindreu instal·lats, però és una prioritat que pugueu aprofitar la bateria al màxim possible. Vale. Sí? Si els companys no tenen veu encara, jo tinc una última pregunta, però sí. Fes una altra pregunta. El Vicenç diu que no pot... Perdona, el Vicenç, ara l'estic llegint al xat, que diu que no pot activar el micro. Tenim preguntes aquí. Fes la pregunta i ja respondré les dues preguntes que hi ha al xat, que ja les estic veient, que també són interessants. Digues, Jesús. Jo tinc una altra una mica més concreta sobre la domòtica. Vull dir, heu parlat, la gent de Sony, heu parlat que la bateria és molt intel·ligent i que s'adapta i tal, però al final jo tinc la capacitat tècnica de fer-me jo les coses al meu gust i no sé si des de la integració amb la domòtica és possible donar-li consignes, donar-li ordres a la bateria, dir-li carrega, dir-li descarrega, limitar-li la càrrega si no vull estressar-lo tant els cicles i aquest tipus de coses, o si és un sistema que jo només puc llegir l'estat de la bateria i ella va fent al seu aire el que ella considera. Diego, provo de contestar jo i si veig que em quedo curt, tu m'ajudes, vale? Escolta'm, mira, Jesús, és en Jesús encara? Sí. Jesús, mira, la bateria té diverses maneres de connectar. Val? Si tens una casa amb sistema de control domòtic i tenim la sort que estàs en Connex, que és el sistema estàndard europeu, la bateria la podem subministrar, porta un molt de Connex que es connecta directament amb el bus de la bateria i et permet poder enviar comandos de càrrega, descàrrega, la pots manipular la bateria, la pots operar. Vale? Per tant, aquest és el primer pas més fàcil. I l'altra opció, si no, és que l'API, pots connectar l'API local que té la bateria, que està oberta, i a partir de l'API local doncs, poder interaccionar amb la bateria. Val? Vull dir, són els dos elements que pots arribar a connectar amb la bateria. Sí? Vale. Una API local que tu pots connectar a la bateria a través de la IP i si connectes amb aquesta API i tens nocions d'informàtica, doncs pots arribar a entendre's amb la bateria per carregar i descarregar. I si tens un sistema Connex, KNX, que és l'estàndard europeu de Siemens, ABB, Schneider, doncs aquest tenim un modulet que el venem, el poses amb la bateria, el connectes al bus i aquest et permet operar a través dels comandos del Energy Tool de Connex. Vale, escolteu una cosa, ara tinc preguntes aquí en el xat. Us he activat a tots el micro, fins i tot a la Manoli, que m'ha dit que ella no podia activar. No, és que no te l'havíem activat perquè no sé si igual no havíem vist la teva mà. En tot cas, ara ho tenim tots activat i només heu d'anar a dalt i desmarcar on te posa micro, desmarcar el micro i podreu parlar com vulgueu. En tot cas, si voleu, jo us vaig contestant les preguntes del xat i si algú pot entrar, qualsevol, ja no l'ha ni aixecar la mà, només dirà, ei, jo vull parlar. La Manoli pregunta, quin assessorament donareu per saber quina bateria em convé? Escolta'm, els que estigueu interessats ens podeu enviar un correu a hola@solartradex.com, podeu trucar a l'oficina, teniu el nostre telèfon 931 696 597, 931 696 597, podeu enviar un WhatsApp a través del telèfon, el WhatsApp d'empresa, que és aquest telèfon també. Com que tots, jo crec que sou clients nostres, teniu accés a la plataforma i ens podeu enviar una notificació, tenim molts canals d'entrada. I quan ens envieu això, doncs nosaltres us assessorarem i us direm, escolta, pel nivell d'excedents que tens, jo posaria la de 5,5, o jo posaria la d'11.
Doncs es posarà en contacte una persona del nostre departament comercial que està treballant també dins del departament tècnic, en el sentit que té tècnics al costat que l'assessoren i que us poden donar, ja sigui el comercial o l'enginyer, us podrà donar assessorament. Per tant, tindreu tot l'assessorament del món per tirar endavant. A veure, per seguir de manera, el Vicenç, a partir de quin excedent té sentit una bateria? Ho dic perquè afecta el retorn de la inversió. Bueno, escolta, mira, Vicenç, jo t'he fet uns números, que t'he dit que amb la promoció et regalaven 1.350 kWh a l'any. Si ho dividim entre 365 dies, t'estem regalant uns 3,7 kWh al dia, més el possible excedent que ja estàs tinguent tu, perquè a nivell residencial és difícil tindre un autoconsum superior al 50-60%, jo et diria que per poc, l'important és que tu omplis la bateria. L'important, és a dir, una bateria és rendible quan tu la utilitzes. És a dir, si jo et poso una bateria d'11 quilowatts i els teus excedents no són suficients per omplir aquests 11 quilowatts, tu has pagat 11 quilowatts d'acumulació, de potencial d'utilització i no els utilitzes. Això és un drama. Però el que vull dir-te és que quan et regalem aquests 3,7 quilowatts més els excedents que tens tu, segur que com a mínim la de 5 quilowatts hora, aquesta et donarà servei. Ara bé, el que li deia la Manoli, escolta'm, si aprofitem si contacteu amb nosaltres mirarem quin nivell d'excedents teniu, mirarem si ompliu la de 5 o si ompliu la de 11 quilowatts. Si no es veiem que d'una manera raonable ompliu la de 11 quilowatts, us oferirem la de 11 quilowatts. El que sí que és veritat, i una cosa molt important, que és que quan es dimensionen sistemes amb bateries no es pots dimensionar perquè t'hi càpiguen tots els quilowatts hora del dia de més producció solar de tot l'any. Perquè quan dimensiones una bateria així, el que aconseguim és omplir-la un dia, l'empresa que et ven la bateria factura molts diners perquè et venen una bateria molt gran, però després quan arriben els dies de menys producció solar al cap de l'any, tens una bateria que està infrautilitzada, perquè és una bateria molt gran que no acabes d'omplir-la. Una bateria s'hauria d'omplir més o menys per omplir els excedents de primavera i de tardor. Això seria l'ideal, perquè si te la dimensiono pel pitjor dia de l'hivern, resulta que llavors t'estaré donant una bateria molt petiteta i tampoc igual te'n podria donar una més gran. Aquest és una mica el criteri de dimensionat correcte d'una bateria. En tot cas, insisteixo, envieu-nos el contacte, hola@solartradex.com, el telèfon de SolarTradex 931696597, una notificació a través de la plataforma, el WhatsApp, i el contactarem amb vosaltres i, evidentment, us farem una proposta personalitzada. La Manoli diu, necessito tenir certificat energètic per accedir a subvencions. Bé, el tema del certificat energètic, això és un altre tema. El certificat energètic és sobretot per al tema de la deducció fiscal que hi ha disponible una deducció fiscal per la instal·lació de sistemes d'eficiència energètica. El que et diu és que si tu amb un certificat d'eficiència energètic previ i un certificat d'eficiència energètica posterior a la instal·lació solar pots demostrar un 30% d'estalvi d'energia primària no renovable, doncs et pots deduir un 40% de la inversió amb un tope de 3.000 euros. Un tope de 3.000 euros, però de la base imponible de la renda. En tot cas, això per una bateria no és aplicable, perquè al final l'energia que generes és la mateixa. Per tant, en principi, no seria aplicable per la bateria. UVG, el Vicenç, la pregunta també està vinculada a la limitació d'espai per posar plaques. Clar, amb la limitació d'espai aquí sí que no podem fer invents. Per això us dèiem que si no podem posar més panells solars perquè l'espai està aprofitat al màxim, doncs el que us aplicarem serà un descompte de 500 euros addicional en el preu de venda del sistema.
Hola, el preu de l'oferta quin és? El teníeu al mail que us vam enviar. Si no recordo malament, i ara no el tinc jo aquí, just aquí davant, però eren la de 5 quilowatts i mig, si m'equivoco em corregiu de fondo, però la de 5 quilowatts i mig era 6.990 euros IVA inclòs, i la de 11 quilowatts diria que són 8.990 euros IVA inclòs. I això inclou també els 2 panells addicionals o els 500 euros aquests de descompte addicional en el cas que no podem posar els panells. Insisteixo, us hem posat la de 5 quilowatts i mig i la de 11 quilowatts monofàsica, però si la vostra casa és trifàsica us faríem una oferta equivalent per la bateria trifàsica. D'acord? Hola. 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 La Teresa, molt bé. La Teresa, sí. A veure, 2 preguntes. Els Yes. panells els poseu a continuació dels que ja tenim, no? Sí. Bueno, a veure, buscarem la millor ubicació i, evidentment, ho posem el més estètic possible i que quedi el més arregladet possible. No, és que jo un temps enrere vaig preguntar per posar més panells, però em pujava molt i a última hora vaig dir que no. Però sí que tinc espai per poder posar un parell de panells més. Bé. I després una altra pregunta. Les bateries poden anar al terrat? Vull dir, a la terrassa, vaja. A fora. A fora, sí. Bueno, jo diria que no és un bon lloc perquè tot i que tenen la protecció d'humitat, no? El risc d'aigua, que pugui entrar aigua en un moment determinat no és bo, no? Però no sé, Frank o Diego, si podeu contestar a vosaltres. Jo la terrassa que tinc hi ha un tros que la tinc tapada. És un petit el monofàsic, no sé com en dieu. Llavors tinc un altre tros que també no hi toca l'aigua, no hi va l'aigua. La gent que l'ha col·locat en una terrassa acaba fent un tancat com perquè no pugui accedir cap element extern. Per tant, les bateries és important que si hi ha vent de xupluc i aigua no els hi pugui tocar aigua. Llavors, aquest és un tema i l'altre és la temperatura. O sigui, si poseu la bateria en un lloc on toca el sol, doncs, tot i que són bateries de l'LFP, i això ja ho he deixat clar, si la composició química que tenen no poden explotar de cap manera ni encendre's, encara que els hi fotis un cot de taladro, perquè surt per internet proves d'aquestes exagerades, el tema és que baixen el seu rendiment en picat. O sigui, quan una bateria a dintre l'habitacle ja està a més de 45 graus, que és el seu límit, doncs el que fa és protegir-se i començar a baixar el rendiment. Per tant, 1, que no hi toqui el sol, 2, que no hi hagi opció a pluja, i 3, que sigui fàcil d'accedir per si hi ha un tema de manteniment. Gràcies, Que no el té el manteniment, però si algun dia s'ha de canviar algun mòdul o s'ha d'ampliar perquè voleu posar més capacitat que es pugui accedir fàcilment. Molt bé, gràcies. Molt bé. No sé si algú més vol intervindre, vol fer alguna pregunta. No? En el xat tampoc. Doncs després d'una hora i 18 minuts que ens heu escoltat i ens heu atès, doncs ho donaríem per finalitzat. Només una cosa, abans de despedir-nos. Nosaltres demà, en tot cas, a tots els que us heu registrat, quan tenim les vostres dades, us enviarem un correu amb els, tot i que ho teniu, doncs amb les vies de contacte perquè ens contacteu si teniu més dubtes, més preguntes, si voleu que us cotitzem la bateria, etc., us enviarem aquest correu. També enviarem aquesta sessió ha quedat gravada, la publicarem a xarxes també, perquè no només és que esteu aquí, doncs els que no han pogut accedir-hi la puguin consultar, i també us enviarem a vosaltres un enllaç perquè si voleu repassar qualsevol aspecte que hem parlat avui, doncs ho pugueu repassar. De veritat, us agraïm moltíssim la confiança que ens heu fet des que vam treballar amb vosaltres a casa vostra.
Per nosaltres nosaltres sempre diem que treballem per vocació i per devoció, i per nosaltres és un repte molt gran poder donar un servei que estigui a l'alçada de la vostra confiança. Llavors, només us vull agrair una vegada més aquesta confiança i dir-vos que estem a la vostra disposició per atendre-us, per parlar. Sabeu que sempre hem estat molt, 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 molt accessibles i res més. Agraïu-vos el vostre temps i que ens encantarà si podem tornar a coincidir entrant en l'aventura de l'emmagatzematge a través d'aquestes bateries Sonen tan ben parides. D'acord? Escolta'm, gràcies a tots i fins aviat i estem en contacte. Gràcies. Gràcies. Vinga, a reveure.